Bé, gràcies per la vostra puntualitat. Bon dia de nou. Després d'aquesta pausa reprenem l'activitat en aquesta 10a jornada de museus, gestió documental i arxius. Saludem novament les persones que ens acompanyen en aquest auditori del Museu Marítim de Barcelona i les que des d'arreu del món ens segueixen per seminari web a través de Zoom. Recordin que disposen d'un servei de traducció simultània, només han de clicar la icona amb la del món que tenen a baix a la seva pantalla. You have a simultaneous translation service. There is an icon which looks like a golf ball in the bottom of the screen. You must click there and choose one option, Catalan, Spanish, English or French. Recordem que les persones inscrites que assistiu a aquesta 10a jornada de museus, gestió documental i arxius de forma presencial o bé connectats durant almenys el 60% del temps rebran un certificat d'assistència. I comencem el segon bloc d'experiències de la jornada. Ho fem amb una nova exposició, en aquest cas de forma presencial a càrrec del senyor David Rovira. Ell és responsable d'activitats del Museu de les Aigües, on s'ha especialitzat en el patrimoni industrial i la història de l'abastament d'aigua a Barcelona. En aquest context, presenta l'experiència al Museu de les Aigües i l'ús de l'arxiu per crear noves experiències. Benvingut. Bon dia a tothom. Com bé dit, soc el David Rovira, historiador, una mica divulgador del Museu de les Aigües. El Museu de les Aigües, per qui no el conegui, no sé si el veu aquí, per passar. El Museu de les Aigües, per qui no el conegui, és un museu que està situat a la Central Cornellà d'Aigües de Barcelona, un patrimoni industrial molt rellevant, molt maco. Tothom pot venir a veure'l quan vulgui, cada diumenge i entre setmana. És una central que està en producció, o sigui, que manté elements patrimonials antics, històrics, de més de 100 anys d'història, elements que estan en funcionament. Per tant, és un patrimoni industrial un tant diferent, no? És un museu que està viu i que és funcional, plenament funcional. Dins d'aquesta funció que hem anat adoptant al Museu de les Aigües és la investigació sobre la història de l'abastament d'aigua a Barcelona. Com que Aigües de Barcelona és l'empresa gestora del servei des de fa més de 160 anys, nosaltres assumim la responsabilitat d'estar investigant i divulgant sobre tota aquesta història. I, per tant, un element fonamental de tot aquest estudi, aquesta investigació que estem fent, és l'ús molt actiu de l'arxiu històric, el gestiona la Maria, que la tenim també per aquí, i són parts molt vinculades, molt enllaçades. Pròpiament, l'arxiu històric no està en el Museu de les Aigües, però sí que estem extremadament lligats i vinculats. I l'ho dit, fem un estudi molt intens d'aquest arxiu i un ús molt intens. Una de les particularitats és que tenim 3 potes per tota aquesta investigació, per tot aquest coneixement que fem. És una pota dels treballadors, les persones, els objectes, que és el propi del museu, i aquí està en petit, però perquè el disseny me l'ha fet així, però que són totes igual d'importants, tots els documents que es gestionen dins de l'arxiu històric. Però sí que és veritat que potser sí que estan més grans les persones, no? Tenim un llegat de moltíssimes persones que han passat per aquesta empresa, per Aigües de Barcelona, que han anat construint la història de l'empresa. I avui en dia tenim la sort de tenir dins del Museu de les Aigües un grup que en diem els Amics del Museu, per dir-hi alguna cosa, on s'agrupen treballadors en actiu encara de l'empresa, però sobretot s'ajunten persones treballadores que han anat passant al llarg del temps per aquesta empresa i que ens aporten el seu testimoni, el seu record, les seves vivències del que han anat fent. Sí que és veritat que el seu coneixement realment no arriba en aquests 160 anys d'història, però hem de tenir en compte que molts d'aquests treballadors venen de sagues, de nissagues que han anat passant per la història de l'empresa. Trobem terceres i quartes generacions i el llegat d'aquesta gent es va transmetent de pares a fills i a nets. I d'alguna manera ens ha acabat arribant a nosaltres. Per exemple, aquí veiem la restauració d'una màquina que es diu la màquina de vapor Alexander, que n'hem fet molta divulgació últimament, que també ha entrellat molt amb l'arxiu per treure tot el coneixement.
i qui ens va acabar explicant la història va ser un senyor de 102 anys a través del seu fill. Vull dir que ja el seu fill també ja té una edat, o sigui que com tot aquest coneixement ha anat arribant. Però bé, no és el que us volia explicar, no és l'experiència innovadora que volíem explicar, sinó que arran del coronavirus, el Museu de les Aigües, com molts sabreu, va tancar les seves portes i ens vam digitalitzar. No hem tornat a obrir fins ara, fins al gener del 25, de forma presencial. Sí que hem mantingut l'activitat per a escoles i el que ens van donar és el peu, els pressupostos i els recursos per fer una digitalització molt intensa. Dins d'aquesta digitalització intensa hi ha hagut un treball molt exhaustiu per treballar amb l'arxiu històric, per fer exposicions virtuals a través de la plataforma Google Arts, on hem tret a la llum molts documents que fins ara estaven en repositoris que ningú utilitzava ni ningú els tenia en compte per res. Hem fet exposicions sobre el patrimoni hidràulic de l'aigua, sobre els camins de l'aigua, on hem comparat també peces d'art amb peces del museu, i en tot aquest procés hem utilitzat elements de l'arxiu històric, o sigui, diguéssim, una informació interna. Però la nostra vocació no és només quedar-nos amb l'arxiu històric d'Aigües de Barcelona, que és molt important, vull dir, qui tingui necessitats es pot utilitzar sense cap problema per qualsevol persona investigadora. També hem utilitzat arxius externs. En aquest cas, una de les exposicions que vam fer, com que nosaltres tenim la cascada Gaudí, vam mirar la perspectiva del Gaudí i la seva relació amb l'aigua. Ja se sap que en aquest món de museus, si no parles de Gaudí, ja no ets ningú. Nosaltres volíem ser algú i parlar d'en Gaudí. Hem utilitzat arxius externs del COAC, de l'arxiu de Barcelona, Arxiu Nacional, o sigui que també utilitzem molts més arxius que no només els propis per fer aquesta funció investigadora. Dins d'aquesta estratègia digital ens van dir, escolteu, vosaltres també heu de ser molt actius a xarxes socials. I, de fet, molta gent que coneix el museu deia, hòstia, però si no esteu tancats perquè tot el dia esteu fent continguts. I és així. Per generar contingut, realment el paper de l'arxiu històric ha sigut molt important. Per exemple, aquí veiem vídeos, sobretot amb Reels. Nosaltres som molt moderns i molt guais i fem molts Reels i molts TikToks. Ara tot el dia estem fent Reels i TikToks. I, ostres, que està donant resultat. Vull dir, l'any passat, el 2024, vam tenir una xifra important, 2 milions de visualitzacions a xarxes socials. Molta d'aquest contingut venia a través de l'utilització dels arxius històrics. O sigui que, ja ho sabeu, tots els que us dediqueu a això, traieu la pols de les peces i a fer vídeos. Aquí es veu, per exemple, a la imatge del costat on estic jo amb un noi que és el cap del taller mecànic, que és un espai històric, però que encara està en treball, que estàvem comparant una foto històrica d'aquest taller amb el taller de veritat. I veient com, a pesar que han passat quasi 100 anys d'aquesta foto, 90, doncs l'estètica, l'essència d'aquest taller continua viva i continua sent la mateixa. Què més? El Museu de les Aigües des de 2016 es va caracteritzar per ser un museu on apostava molt per la gamificació, tant per activitats educatives, que podem dir que en certa manera van passar a ser referent, sí, som referent amb això, i després per també fer activitats pel públic general, sobretot en moments com la nit dels museus o elements així on la gent busca experiències diferencials. Vam començar a fer els rooms escapes, cluedos, etc. Aquest tipus d'activitats de gamificació amb l'objectiu no jugar per jugar, sinó amb l'objectiu de jugar per explicar contingut, per formar, per educar, sobretot. No anem a parlar aquí de les virtuts de la gamificació, però arran d'aquest procés necessari de digitalització i de tancament que ens vam fer, vam decidir donar un pas més, de dir, anem a gamificar també digitalment. I una altra vegada més, per gamificar digitalment, hem de fer, més enllà de la tecnologia, necessitem continguts, necessitem històries, i unes històries que ens les dona el nostre estimat i imprescindible arxiu històric. Aquí necessitem que em passeu un vídeo un moment i per presentar l'última experiència que m'ha dit el company que me'l llença. I ja veureu, ara quan els penso, qualsevol similitud, ja ho dic, qualsevol similitud amb una sèrie d'èxit de TV3 és pura coincidència,
No té res a veure. No res, us ho dic de veritat. Bueno, doncs veu, el títol del joc de la interacció és Crims al museu, No, no té res a veure... No funciona el so, però el so, l'estètica, tot això s'assembla o el Carles Porta ens ha copiat a nosaltres. Val? Bé, a veure, amb totes aquestes coses l'important és sempre aprofitar els tirons de coses, Vull dir que no estem inventant res, simplement aprofitar tirons mediàtics per assemblar-te coses i llavors tens moltes més visualitzacions. El llibre, això es deia Crims al Museu de les Aigües i el protagonista d'aquests crims al Museu de les Aigües, el protagonista ha desaparegut, que és la gràcia de la cosa, però hauria d'aparèixer. Espera. Cinema negre, no? Hi ha una mà negra aquí. Ha desaparegut de veritat. I això ha desaparegut de veritat. Ara, aquí el tenim. El protagonista és el nostre llibre Aguas de dos Rius, anàlisis de físico orgànic o narcolèptico químico d'aquestes aigües. L'origen d'Aigües de Barcelona estava en transportar una aigua que estava a Dos Rius a 50 quilòmetres de Barcelona fins a Barcelona. I llavors hi ha un llibre que forma part del patrimoni d'Aigües de Barcelona, que és aquest llibre. I tota aquesta experiència gamificada que està tenint... no sé si algú de vosaltres l'ha feta. Em faria molta il·lusió que algú em digués, hòstia, jo l'he feta, però no sé si és el cas. Espero que sí, Demà miraré totes les analítiques i espero que el Francesc l'hagi jugat, com a mínim, Si no, l'hagi jugat, val? L'objectiu tot ha girat entorn d'aquest llibre. Per tant, un document de l'arxiu històric que l'hem tret a la llum i aquest document té tant de valor que està exposat fins i tot en una vitrina, com s'ha vist del Museu de les Aigües. D'acord? Però què ens ha servit aquest joc? Més enllà, l'experiència gamificada ha de portar alguna cosa més enllà de la tecnologia i el divertiment, no? Què ens ha servit? Doncs per treure la llum, per explicar la història de Dos Rius respecte a Aigües de Barcelona i la seva importància. Val? Ha tingut èxit? Sí. Els indicadors ens diuen que hi ha jugat, que des que el vam llançar al gener, estem parlant de magnituds nostres, des del gener fins ara, unes 400 persones. Vull dir, considerem que és un bon resultat. Però més enllà d'això, hi ha elements intangibles que ens diuen, ostres, ha estat un èxit. Per exemple, el dia que estàvem rodant un TikTok sobre aquest crims en el museu, jo el tenia a la mà perquè estava fent el divertiment, no? I va passar una persona i em diu, lo has encontrado tu. I jo dic, hòstia, hem triomfat, tu. Hem triomfat, vull dir, quasi que li vaig fer un petó a la senyora, dic, no, és un juego, senyora, és un juego perquè és un joc. Però bé, és una mostra de que el joc ha tingut l'èxit, hem aconseguit un llibre que potser la gent ni se'l mirava, passava per allà sense més ni més, treure-la a la llum i que tingui bastanta rellevància. L'altra prova de l'èxit el vaig tenir el cap de setmana passat, on tota una delegació de l'Ajuntament de Dos Rius amb 50 persones van agafar un bus i van venir al Museu de les Aigües per veure el llibre de les aigües de Dos Rius. Dic, és que aquí això ja no... és que em desmaio de felicitat. Val? Em desmaio de felicitat. Després hem anat fent altres jocs on també el relat, la història, més enllà de la tecnologia, és important. Vull dir, sempre l'storytelling per davant, per sobre la tecnologia. Un altre que és la Dama d'Aigua, que està basat una miqueta en un escape room que ja havíem fet també el 2016. Simplement és buscar una història, aquest és un joc d'escapada, d'escape room, però des del punt de vista digital. I que també ha tingut molt d'èxit i ens ha ajudat molt a potenciar aquesta pota digital de la gamificació de les activitats del Museu de les Aigües.
Aquest el vam estrenar, diria, el 23, i han jugat unes 15.000 persones. Vull dir que també ha tingut molt d'èxit. Aquí sí que no hi ha un document pròpiament dit que el traiem a la llum, que el posem a davant de tot com a protagonista, però sí que és cert que darrere hi ha tot un treball d'investigació d'ús intens de l'arxiu, la búsqueda de documents per poder generar aquest contingut. D'acord? Espero que algú hi hagi jugat a la Dama d'Aigua, si no, deprimiré. Espera't, em sembla que... Si s'acaba el temps. Sí, res, la conclusió, doncs, que volia explicar encara més coses. No, la conclusió de tot això és que realment el potencial narratiu dels nostres arxius, els arxius que estan vinculats als museus, és molt gran, que no només és exposar-los esperant que vingui un investigador a buscar aquesta documentació que ens demani coses, sinó que és el moment de sortir a fora amb experiències imaginatives de tot tipus i que realment difonguem nosaltres els continguts de maneres innovadores, aprofitant els canals digitals i també els espais dels museus per poder-ho fer realitat. Val? I també l'important és comptar amb partners, amb empreses que ens ajudin a fer aquestes coses. En aquest cas, Cocolisto, que és un referent en temes de gamificació. D'acord? Doncs moltíssimes gràcies. Gràcies. Pot continuar si vol a l'escenari, seguim des d'aquí. Sí, no ara, però d'aquí 45 minuts farem, quan acabi el bloc, farem el torn de preguntes, després pot tornar a l'escenari quan obrim aquest torn al final d'aquest bloc d'experiències.